Jo em dic Laia Orà, tinc 37 anys i em dedico al món de les tradicions, de recuperar tradicions per aportar-les una mica a l'actualitat. Acompanyo processos femenins, acompanyo la infància i soc formadora. Vaig acabar la universitat estudiant biblioteconomia i documentació, que de fet és un dels pilars de la meva feina, que és acompanyar espais de mediació literària. Jo vaig fer un viatge amb 20 anys a Àfrica, a Burkina Faso sola, que va ser com determinant per a començar el món més del ritual i les tradicions en infants. Perquè va haver un moment, a la nit, jo estava en una tribu, no hi havia llum, no hi havia aigua, un lloc molt pobre, i una nit me van vindre a buscar, no? I em deien damunt, era lluna plena. I allà era normal que quan hi havia lluna plena els xiquets sortien fora. Clar, al no hi haver contaminació lumínica se veia molt espectacular. I ballaven en cercle i cantaven en el seu idioma, que jo no entenia. I jo vaig sentir una cosa molt potent allí, vaig sentir alguna cosa molt ancestral, molt de terra, molt de... estic viva, no sé, vida. I a partir d'aquí vaig dir, ostres, això és una passada. I vaig començar a investigar sobre ja la nostra terra més. I vaig començar a lligar processos que nosaltres vivim com a banalitzats i sense gaire sentit, i rituals de pas que ara vivim més des del regal que no des del sentit profund, en una tradició antiga d'arreu, no? I llavors jo quan vaig ser mare, ja va ser el tot. Tinc una xiqueta i vull això aplicar-ho. Aquí vaig descobrir la pedagogia Waldorf. Ella és una pedagogia que busca la salut de l'infant des del primer moment, no només a través de lo físic, sinó també de lo emocional i de lo anímic, és a dir, aquesta part anímica que connecta amb lo espiritual o lo transcendental, que està tan mal vist ara mateix. Vull dir que quan parlem d'espiritualitat sembla que parles d'esoterisme, però que en realitat no parlem de res més que la connexió amb els elements, que el sentir-nos aquesta sensació de estic viva, que jo vaig sentir en aquest viatge, per exemple, que us explicava abans. Doncs he fet una feina molt de mirar lo local, també, i dir, comencem amb el que tenim, recuperem lo de les iaies, les històries, els jocs de dits que mos feien, o serra-merra, tornem a tot això a portar-ho als xiquets d'ara, donem-los aquesta salut, que són les nostres arrels, i de quina manera ho presento o ho apropo als clubs de lectura? Me'n vaig a la pedagogia Waldorf i agafo tècniques d'ells. Des de fa 4 anys soc responsable de continguts de l'editorial ING, que és l'editorial Waldorf, de referència a Espanya i a Catalunya. El tema dels contes clàssics, per exemple, els 21 contes dels germans Grimm d'ING Edicions, este és un llibre que recull, com bé diu, 21 contes a partir de 5 anys. I per què diem a partir de 5 anys? Perquè no tots els contes clàssics són per a infants. Llavors, això és un recull de contes adequats per a nens a partir de 5 anys. Això vol dir que les imatges que contenen no fereixen a aquests infants en el seu desenvolupament. Moltes vegades quan faig clubs de lectura o acompanyo infants en mediació literària me diuen els pares, però este conte? Ha vist Harry Potter? Sí, tots han vist Harry Potter. Vale, a veure, tu quan mires una pel·lícula la imatge et ve donada i tu et quedes impactat com a infant i allò tu emportes i ensumies i aquí és quan puc tindre malsons. Ara, jo t'explico un conte en lletra i amb una imatge d'aquarel·la, pintada a mà, que deixa molt per a imaginar, que no m'ho explica tot, i jo imagino i creo. I a partir d'aquí, jo les imatges que, quan jo estic explicant un conte, explico una imatge que pot semblar terrorífica, com a adult tenim la capacitat d'imaginar sang, fetge, però el nen imagina el que pot imaginar. I aquesta és la imatge, això mai li pot traumatitzar. Del que es tracta és de confiar en l'infant i de confiar en que les històries que s'han explicat des de sempre porten aprenentatges per a l'ànima humana. Lo bé, lo mal, la justícia, la injustícia, això són temes perennes en l'humà, que d'ara i de fa un munt d'anys, no? I ens ajuden a créixer. Des de l'editorial ING on treballo, una de les meves tasques és, juntament amb l'Àuria, que és l'assessora pedagògica, fer e-mails, una comunicació amb la gent que ens segueix, parlant sobre això, lligant les tradicions amb la literatura. Ens arribaven peticions de fer com una espècie de manual on tot allò ho ajuntéssim. I ho vam ajuntar tot i va ser la gran tasca de seleccionar, ordenar, què triem, què posem, perquè clar, ens sortia un llibre enorme. La meva feina jo diria que hi ha 3 pilars bàsics, que són, com hem dit, les tradicions i els rituals, després la pedagogia i després la literatura. Llavors, el que faig amb les dones per acompanyar els seus processos vitals femenins és ajuntar una mica la part de ritual i la part de pedagogia. I intentar crear espais, crear esdeveniments, a poder ser gratuïts i d'accés lliure, per a apropar tot aquest coneixement del seu cos i de les etapes vitals de la seva vida d'una forma bonica, que això és vital per a mi. I llavors, aquesta ha sigut la 4a edició en posta de les Jornades de Cultura Menstrual, on el que faig és intentar abastar tot
totes les parts, totes les perspectives, des de la més física, llevadores, ginecòlegs, gent que ve a parlar-te d'hormones, que pugues entendre més la part física, que és superimportant, però sense oblidar la part emocional, com ho sentim, i la part més transcendental que dèiem abans, de com això ho puc elevar a fer-ho significatiu per a mi i per a la meva vida, no? I com ho expliques, que ho faig tot a través de contes i de mites. Cada fase del cicle és una història, és un mite i és un arquetip, que està als contes clàssics, no hem d'anar massa lluny, no? Però que són contes que no han rebut les xiquetes, perquè han viscut l'època de no els explicarem este conte que els hi farà mal, els hi canviem el final, i acaba sent algo molt, molt, molt bonic.